Hola. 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 Nosaltres som la Ravalera Teatre. Jo soc Laia Porcar. Hola, jo sóc Núria Vizcarro. I nosaltres som una companyia de teatre de Castelló que ens hem especialitzat en fer microteatre en espais no convencionals i prou reduïts. Sí. Estem ací perquè tenim ganes d'editar teatre. Qui edita teatre? Pues nosaltres. Hola, què tal? Sí. Ens hem proposat editar totes les peces que han passat per la nostra Fira de Teatre Breu. Com veureu més avall, cada llibre constarà de 5 peces de microteatre. Perquè són peces curtes i en molts poquets personatges. I pensem que podria ser interessant i vos agradaria tindre aquestes com a peces escrites perquè, per una banda, si ja heu vingut a la Ravalera serà una manera de recordar-les i si voleu, d'interpretar-les cada un a casa d'ell. Sí. Si no heu vingut mai, és una manera de conèixer-nos, perquè estaran les peces, estaran els espais, les fitxes artístiques, tota la Ravalera, bàsicament. Si us ha agradat el que vos hem contat, entreu i col·laboreu, que hi ha moltes recompenses diferents. Perquè és una manera de que... Des d'un llibre més una entrada, fins i tot podem anar a casa vostra a fer una de les peces que heu vist. Només en un espai tipus això en tindríem més que suficient, eh? De fet, la nostra oficina és esta. Així que, si us ha agradat, col·laboreu. Adéu, gràcies. Adéu. Anem gravant directe, no? Gravem-los. Però espera, és que no sabem el que anem a dir. Moltes gràcies. Adéu. Adéu.